mares, pares, alumnes i mestres. Abans de res, volem agrair la vostra presència i per avançat el vostre silenci durant aquesta agradable estona que tot just comença ara. Un cop més ens trobem tots junts a l'escola i aquest cop ens uneix un propòsit de festa i celebració, el Nadal. Quina festa tan maca el Nadal! Bones dates per reunir-se, xerrar, compartir, regalar i moltes coses més. És clar que sí, i a l'escola ho volem celebrar de la millor manera i amb el llenguatge més universal, la música. Atenció, us demanem que apagueu els mòbils i gaudiu del concert. Us recordem que la gravació de les cançons estarà penjada a la web de l'escola. Gràcies. Doncs va, no ens allarguem més i passem a presentar el primer grup. Els nens i les nenes de segon ens cantaran dues boniques cançons que han preparat. La primera cançó parla d'un personatge que arriba dels boscos quan s'acosta el Nadal. La cançó es titula El Tió, que els nens i les nenes esperen amb il·lusió perquè els cagui molts regals i llaminadures. De tota manera, cal cuidar-lo molt bé. Escolteu la cançó i sabreu com fer-ho. Esperem que us agradi. La segona cançó, en anglès, és molt bonica i animada. Es tracta de la cançó Jingle Bells i els nens i nenes de segon s'han esforçat per cantar-la molt bé. Esperem que la gaudiu força també.